avui estarem a jornada de reflexió d'aquí uns mesos del que serà el referèndum del 9 de novembre. Per tant, també transmetem, posem la idea de país també més enllà del dia d'avui per arribar al 9N, i durant aquest temps segur que estarem cridats a ser molt perseverants, a ser molt lluitadors, a ser molt defensors perquè puguem assolir aquest alliberament nacional del nostre país. Dit això, només em queda dir que Olot ha obert les portes a tothom, agrair a tothom la seva participació i per molts anys puguem seguir-ho fent, tant si som centre neuràlgic com si seguim sent un lloc més que hi participem. Molt bé, gràcies. Davant meu podia contemplar tota la panoràmica del poble. Era gairebé vespre i amb l'encís de la vista dels llocs on havia transcorregut la meva infantesa i joventut em vingueren al record 1 i 100 moments de joc, de joia, amistat i també les angoixes de l'estudi i d'una jovenesa vigilada treballant les 10 o 11 hores diàries. S'anà fent fosc. En el cel, ja només il·luminat tènuement, es retallava la silueta de la carena amb l'ermita de Sant Adjutori, les alzines, les cases del carrer i d'alguna de les modernes cases d'estiueig. A sobre, el cel net i pur, per on havien sortit unes lleugeres llenques de broma que, il·luminades pel darrere, pel sol, que procurava amagar-se darrere una altra carena més llunyana i que les veia canviar d'un blanc impolut a un gris clar, després més fosc, per esdevenir color de rosa, grana vermellós, com si talment uns aficionats de l'Espanyol i del Barça hi passessin amb uns pinzells i pintessin les banderes blanc, blava i blaugrana. Però de sota no hi havia pas l'estadi, sinó el bonic poble que s'anava difuminant dins la foscor. De sobte m'adono del magnífic espectacle de la lluna creixent, que com un finíssim tall de ceba i com si dibuixant a regla i escaire a 1 metre de distància l'estel del matí talment com si fos la bandera d'un estat islàmic. Mentrestant, el poble ja gairebé havia desaparegut a la foscor. Només la blancor de les cases més properes semblava matitzar el gris obscur. De sobte, s'enllumenen els 2 campanars de la parroquial i la potent llum de la benzinera. A dalt al cel, uns altres estels s'anaven afegint a la fina lluna. A baix, al poble, 1 i 100 lluminàries s'anaven afegint, també els llums dels campanars i la benzinera. Mai, mai, mai no havia pogut gaudir d'aquell imponent espectacle. Per què plorar si el meu cor està content? Per què sofrir si ells no poden retornar? Ja fa molt temps van emprendre el camí, se sent les seves veus cantar, no tardi ja. I espero, fatigat de tant treball, se sent les seves veus cantar, no tardi ja. On van marxar els amics tan estimats i els seus petits que dormien dolçament? Feliços són, ben aviat jo estaré amb ells, se sent les seves veus cantant, no tardi ja. Qui pot guanyar-la quan tot l'entorn tremola? Res s'acompanya, talment tambors de guerra ressonen les paraules. És la paraula que es diu o la que es calla més valuosa? Sento que en el silenci tot l'univers reposa. M'asseca l'ombra lluny del brugit de fora,
En el silenci m'endinso, en la més fonda raó que ens agermana. Sento la vida ara i aquí on medito. Ja res em falta. Amb l'univers respiro l'alè que tot ho anima. Ara dic, vine, dona'm la mà, acompanya'm. Fes-me confiança. Veurem comunicar-se tota la llum de l'alba. Ja mai la fosca podrà atemorir-nos. La nit i el dia se'ns donaran compresos en un mateix bagatge. És un viatge a la vida o bé aturar-se? Ara la vida no dona cap resposta, però tot jo hi reposo. Repòs, silenci, quietud, també la vida. Quan tot reposa, podrem tu compartir-ho. Ningú en quedarà fora. Cada persona retrobarà en nosaltres pau, alegria, l'alè que ens dona vida, la comunió dels homes. Direm paraules, meditarem silencis, ara la calma. Asseguts sota l'arbre, assaborim la vida. Tinc la memòria d'una nena de 10 anys, de la mare quan va acabar la guerra. Tinc la memòria d'una nena de 10 anys, la meva quan es va morir l'avi. Malgrat tot, el vaig poder conèixer. Recordo que em portava al futbol, de com repartia sifones amb el carretó i de les cançons que en cantava. A Quiolost, el campaner serà Francesc Renyer. Acabarem tots plegats cantant el cant de la Senyera, però per fer-ho solemne de veritat ens acompanyaran 3 corals: Noves Veus, Lluça Veus i Cor del Grau, tot un luxe. I adorem a Déu en l'aire, i adorem
mandales de sorra simbolitzen la impermanència de totes les coses. Tot és efímer, res no és permanent. Totes les coses tenen un cicle i desapareixen. L'important és viure el present. El mandala que nosaltres construirem està relacionat amb el tema del Dia de la Memòria, que aquest any, com ja sabeu, està dedicat a la natura. La natura serà l'element inspirador per construir aquest mandala. Al finalitzar el mandala el destruirem. Podem caminar sobre ell i barrejar la sorra. Al final la recollirem des de fora cap endintre. El nostre objectiu és omplir la plaça de colors i gaudir de la trobada compartint i respectant els espais dels altres. Massa lluny. Tu ets enfora, som enfora, però no és massa lluny. Esclata, tu ja ho saps, i dins la confusió tothom et sap. El gran aquari era el gran parany, espera que tant d'aire no faci mal. Massa lluny.